Falleros de Valencia, compañeros de Junta Central Fallera, amigas y amigos, muy buenas tardes. Queremos daros la bienvenida a este acto de inauguración de la exposición del Ninón y en el que además aprovechamos para daros a conocer el libro fallero. Este año es atípico debido a la situación que estamos atravesando, pero una vez más los falleros y las falleras hemos demostrado que a pesar de cualquier circunstancia seguimos trabajando por algo que nos apasiona, las fallas. Agradecer, por supuesto, a todo el colectivo fallero y a los artistas falleros su implicación y unión para hacer posible esta exposición con la aportación de sus ninos y así poder ratificar en este acto que la celebración de las fallas ya es una realidad. Como podéis observar, este no es el lugar en el que últimamente estamos habituados a ver la exposición, pero se trata de un emplazamiento envidiable. Por ello, le agradecemos a don Vicente Llorens, director de la Marina, la cesión de este espacio privilegiado y al cual le cedo la palabra. Bona vesprada a tots i benvinguts a la Marina. La paraula és desvanit. Estem desvanits de que haveu vingut a la Marina. Quan Carles Galiana, el regidor de Falles, em va cridar i em va dir: Vicent, havíem pensat que l'exposició del Ninot la farem a la Pas de la Lingi. Crec que no li vaig dir ni que sí ni que no. Li vaig dir: fem-la. Perquè la Marina és de tots, la Marina és de vosaltres, la Marina és de les Falles, de les falleres, de la major, la infantil, els regidors de l'Ajuntament, l'alcalde, òbviament, i totes les persones que d'esta ciutat alguna vegada o altra han vingut a la Marina. Sabeu que a nosaltres, a mi especialment, l'única qüestió que realment m'importa com a director general del Consorci és que les persones vinguin a la Marina. És el que dic sempre. Jo m'emocione quan pel matí veig uns vuelos en els nets passejant per la Marina. Jo ja sé que a la Marina ha de vindre Telefònica i Vodafone i Marina d'Empreses i el tio Juan Roig. Clar que sí, estos han de vindre a la Marina irremissiblement perquè és un dels millors espais de la ciutat. Però la Marina no és d'ells, la Marina és de tots. La Marina és del poble, de la ciutat, com el riu. Celebrem la recuperació del riu per a la ciutat, doncs celebrem la recuperació de la Marina per a la ciutat. La Marina un dia, algú va decidir que no fora de la ciutat, però vosaltres heu decidit que la Marina siga de la ciutat. I nosaltres l'única qüestió que fem bàsicament és possibilitar que el vostre desig siga realitat. Que les falles vulguin fer a la base de la Lingi, que és una imatge supericònica, perquè penseu que aquesta era la base d'ACM, els organitzadors de la Copa Amèrica de l'any 2007 i l'any 2010. Facin d'ella la seu de l'exposició del Ninot per culpa del Covid, o jo diria que en aquests moments, disculpem l'expressió, perquè no podeu anar a la ciutat de les ciències perquè s'està vacunant, vingueu així, però nosaltres és superemocionant, perquè en el fons és que moltíssimes persones de la ciutat vinguin a la Marina a propòsit de l'exposició del Ninot. Per tant, la paraula és desvanit, desvanit i agraïts, agraïts. Per tant, ja no diré més, gràcies per vindre, disfruteu de la Marina, quan vingueu de la Marina passegeu, gaudiu-la, conegueu-la, perquè la Marina sobretot no és del Consorci. La Marina és de les persones de la ciutat de València. Per tant, benvinguts i gràcies per vindre. Muchísimas gracias, señor Llorens. Nuestra identidad, nuestra muestra de arte efímero, tiene como máximo exponente la profesión del artista fallero. A continuación, invito a participar a don Francisco Pellicer, maestro mayor del Gremio de Artistas Falleros de Valencia. Señor alcalde, Falleres Majors de València, president de Junta Central Fallera,
components del consorci del municipi de la ciutat, senyores i senyors, fallers i falleres, moltes gràcies per estar avui així, recolzant l'inici de lo que sempre ha sigut i és el començament de les falles. Vivim una situació excepcional, tenim una exposició del ninot excepcional, diferent, circumstancial, i precisament per totes aquestes coses, des del Gremi Artesà d'Artistes Fallers de València i des de la Federació de Gremis de la Comunitat Valenciana, volíem agrair a l'Ajuntament de la ciutat, a la Junta Central Fallera i amb ells, amb les comissions de la ciutat de València, l'esforç i l'impuls per donar aquest somriure a la gent pensant i celebrant que les falles estan en marxa. En realitat, des de la professió d'artista faller volem recolzar la iniciativa que tenen les comissions i la iniciativa que té, en aquest cas, l'Ajuntament de la ciutat, perquè el nostre treball estava dins d'un parèntesi, un parèntesi obert, i el que estem iniciant avui, inaugurant l'exposició del ninot, és començar a fer la ratlleta que tanca el parèntesi de les falles de 2020 per a definitivament poder plantar-les, poder celebrar-les i poder cremar-les. I aquest és el meu desig, la meva il·lusió, la de tot el col·lectiu d'artistes fallers, i simplement un prec que pot sonar a consell de la iaia, però per favor coneixement, i d'aquesta manera podrem gaudir de les falles, celebrar-les i cremar-les definitivament. Moltes gràcies. Llegado este momento, requerimos la presencia del alcalde de la ciudad, Joan Ribó, acompañado de Carlos Galeana, concejal de Cultura Festiva y presidente de Junta Central Fallera, y por supuesto de nuestras falleras mayores de Valencia, Carla García Pérez y Consuelo Llobet Frasquet. El libro oficial Fallero 2021 hace su primera aparición en público. Es el número 83, fiel a su cita de manera ininterrumpida desde el primer año que se fundó Junta Central Fallera, en 1940. Ha sido un trabajo coordinado por la Delegación de Publicaciones, donde agradecemos las colaboraciones recibidas y la inestimable ayuda de las instituciones y delegaciones de Junta Central Fallera, así como a los colaboradores Manolo Sánchez, Kepa Lloma, Vicent Blasco, Ampar Cabrera, María Tomás, Ángel Jimeno, Armando Romero y Javier Mozas. La portada del libro es la adaptación como cartel oficial 2021, con la frase «Tornarem» como declaración de intenciones. La parte literaria de este año ha variado para describir el relato de lo acontecido a todo el colectivo fallero. Mención especial merece el recuerdo a las personas fallecidas, destacando además personalidades del mundo fallero que nos han dejado. Protagonistas del libro son el programa oficial fallero, los bocetos de las fallas que se van a plantar dentro de mes y medio y las fotografías de los cuadros de honor de las comisiones falleras que componen la gran familia de Junta Central Fallera. Este próximo domingo, y en este mismo escenario, la Delegación de Publicaciones realizará una presentación completa y extensa de su contenido. A continuación vamos a proceder a la entrega del libro oficial a nuestras falleras mayores de Valencia. Igualmente, hacemos entrega al alcalde y al concejal. Y ahora sí que nos gustaría que Consuelo nos dirigiera unas breves palabras en su nombre y en el de Carla como falleras mayores de Valencia. Estimats i admirats artistes fallers, digníssimes autoritats, mitjans de comunicació,
Falleres i fallers, molt bona vesprada a totes i tots. M'aneu a permetre que per una vegada m'haig votat el protocol i haig començat nomenant a les i els artistes fallers, i ho faig de cor. Com a gest humil d'una fallera de Bressol que vos admira, vos estima i gaudeix com cap altra de la vostra feina. Però ho faig també com a reconeixement cap a la vostra persona i el vostre ofici. Perquè si estem avui ací inaugurant aquesta mostra d'art efímer és, evidentment, gràcies a vosaltres, gràcies al vostre treball, el vostre esforç i gràcies a la vostra estima per les falles. Hem vivit diferents actes en aquesta nova normalitat, però he de reconèixer que en cap d'ells ho havia notat. La sensació de felicitat, esperança i orgull que dona a veure un ninot de falla. Fa 493 dies veiem com la nostra festa, el nostre estil de vida es paralitzava, com les grues i gòndoles havien de tornar a carregar les peces i fins i tot alguns artistes havien de desplantar, una paraula que esperem no escoltar mai més. Sembla metafòric, però amb la marxa dels ninots dels nostres carrers se'n van anar moltes coses, massa coses. Se'n va anar la vida com l'entenien, sopant al casal, preparant actes i fent barri i cultura popular, però se'n va anar també massa persones que sempre portarem a la nostra memòria. Durant aquesta maleïda pandèmia hem après a valorar les coses xicotetes, les que verdaderament importen, i encara que el lloc siga diferent d'altres anys, l'essència continua intacta. En entrar per aquestes portes de la base de la Marina de València ens vindran al cap moltíssimes sensacions, moltíssims records, vesprades d'hores i hores amb les nostres comissions visitant l'exposició del ninot i que per fi podrem deixar d'anhelar-ho per fer-ho possible amb totes les mesures de seguretat i amb tot, absolutament tot el respecte, com sempre hem fet el col·lectiu faller a una pandèmia que encara està entre nosaltres. Per la mascareta ja travessa de nou l'olor a pintura dels nostres ninots i instintivament torna a poc la felicitat al nostre cos. Sembla que amb la tornada dels ninots a aquest espai i molt prompte als nostres carrers i places estiga tornant la vida, l'alegria i la felicitat. En nom de la Fallera Major Infantil de València, Carla García, de les Corts d'Honor i en el meu propi, volem agrair novament l'esforç i el sacrifici als protagonistes d'avui. Gràcies, artistes fallers, per estar sempre al nostre costat. Gràcies per fer possible que durant estos dies tots els valencians i valencianes puguen gaudir del vostre art. Però és urgent i necessari que el que hem vivit ens doni una lliçó de festa, tant a nosaltres com a les noves generacions que hi venen, representades també avui ací. Hem de cuidar i protegir a l'eix de les falles, la falla, cada faller i cada fallera, i també cada administració, perquè sense vosaltres artistes no serien falles. Falleres i fallers, vos demane una última cosa, que aquest acte siga la fi de tots aquests sentiments agredolços que ens acompanyen des del passat 10 de març del 2020 i que també la inauguració de l'exposició del ninot del 2021 supose el tret d'eixida d'unes falles inoblidables, atípiques, diferents, però sens dubte històriques. Avui estic feliç, emocionada i agraïda. Tornen els artistes fallers, tornen els ninots, torna la vida i tornen les falles a València. Moltíssimes gràcies a tots i molt bona nit. Llegado este momento del acto, Carlos, esperamos oír tu mensaje, que sin duda será muy emotivo. Alcalde, autoritats, falleres majors de València i Corts d'Honor, mestre major, director de la Marina, companys i companyes de Juntes de la Fallera, amics i amigues, bona vesprada a totes i tots. Ningú sap molt bé quan comencen realment les falles. Alguns fallers i falleres de casal comencen el seu particular exercici faller el 20 de març. Per a altres, les falles no comencen fins el dia de la planta. Altres pensen que les falles comencen el dia de la fonteta, inclús el dia de nomenament de les falleres majors de València, pot ser apurant el dia de la seva exaltació.
També hi ha qui pensa en la crida per donar el tret d'eixida a la nostra festa. La primera mascletà és per a més d'un faller i fallera el dia on comença tot. I ara sí, tot fa olor a falles. I parlant d'olors, una xurreria als nostres carrers és signe clar per saber que ja estem així de nou. Això i les tanques grogues i blaves que apareixen del no-res en el carrer. Posar les llums al carrer és per a altres un signe inequívoc de falles per tot arreu. I per què no, ho ha dit el mestre Major, la inauguració de l'exposició del ninot és per a molts el dia en què ara sí ja estem en falles. Enguany, després de moltes anades i tornades, de molt tornar i retornar, de tornar a tornar i de començar una i mil vegades, crec que enguany sí, tot comença a l'exposició del ninot. Sabeu ben bé tot el que ens ha costat fins a arribar ací. Sang, suor i llàgrimes, moltes llàgrimes, i treball, molt de treball. I avui no és el final de res, al contrari, és el principi de tot. Vull agrair a la Marina de València la seva predisposició a acceptar-nos en sa casa, sense cap tipus d'impediment. Vicent, no sempre és fàcil trobar aliats tan potents a la nostra societat i a la nostra ciutat. De veritat que gràcies a tu i a tot l'equip per fer-ho possible. Gràcies també, alcalde, per estar al nostre costat en este moment tan complicat. Per a nosaltres és imprescindible que el president nat de Junta Central Fallera estigui al capdavant de la situació, que es preocupe i ocupe de la nostra festa, de les nostres inquietuds i dels nostres temors. Gràcies a regidors i regidores que esteu treballant de valent per fer tot això possible, i no sou pocs. Tot l'equip de govern treballant unit amb un objectiu comú. Gràcies a totes i tots els artistes fallers pel vostre esforç i comprensió, per ajudar-nos a dur endavant una exposició que crec que tots recordarem durant molt de temps, no només pels ninots, sinó també per les circumstàncies que ens han portat fins ací. Gràcies a totes les delegacions implicades que porten treballant mesos per tal de planificar aquesta exposició i que esta darrera setmana han estat ací al peu del canó per acoblar tots els ninots en un espai absolutament desconegut per a nosaltres. I gràcies, per supost, a les comissions falleres per participar, per no defallir, per deixar-vos la pell, per estar quan toca estar, per la vostra responsabilitat i coratge. Sense fallers i falleres no existirien les falles. Seríem una altra festa, ni millor ni pitjor, però no serien falles. Sense vosaltres no hi ha res. I no obstant això, vull fer una crida a la responsabilitat. La pandèmia encara és viva. Afortunadament, no hem sigut responsables de cap brot en cap casal. Si en alguna cosa hem ajudat els fallers i les falleres a esta pandèmia, ha sigut a intentar parar-la. I així hem de continuar, actuant com fins ara, amb precaució i cautela. Avui sí que podem dir que comencen les falles de 2021. Com ha dit la Fallera Major de València, unes falles històriques, inusuals, diferents, difícils, però segur inoblidables. I, com se sol dir, cavallers, va de bo. Moltes gràcies. Para finalizar este acto, escucharemos las palabras del alcalde de Valencia, Joan Ribó. Consuelo y Carla, falleres majors de València, Carlos Galiana, president de la Junta Central Fallera, Vicent Llorenç, director general de la Marina de València, mestres majors dels gremis d'artistes fallers de València, Alacant i Borriana, autoritats, falleres i fallers. Al llarg de la història, la suspensió de les falles ha estat vinculada a moments excepcionals que han alterat la vida quotidiana de la ciutat de València i dels seus habitants. Però era una circumstància que se'ns presentava com a episodis de les cròniques falleres molt allunyades en el temps. Malauradament, la darrera crisi sanitària ha tornat a trasbalsar les nostres vides i ens ha fet ser conscients de la fragilitat de la nostra existència. Des del primer moment, tots els sectors vinculats a la festa han reaccionat amb responsabilitat, conscients de la greu situació que vivíem, anteposant
la salut i la seguretat. És així com durant estos mesos la pandèmia ens ha privat del temps de falles i amb la seva absència s'ha posat més de manifest quan les necessitem, com d'importants són per a nosaltres. Perquè el temps de festa és el que ens ajuda a fixar la nostra vida en el món que ens envolta i amb les persones que ens rodegen. És el temps en què compartim sentiments i reforcem lligams, en què construïm i celebrem comunitat. I també és el temps durant el qual els nostres carrers són la plataforma on tants sectors culturals ens transmeten la riquesa i la singularitat de la seva expressió creativa. En tenim un bon exemple en esta exposició del Ninot, una mostra que enguany, de manera especial, ha de servir per a reivindicar el treball dels artistes fallers, la seva producció artística singular, que és la que dona sentit a la nostra festa més universal. Qualsevol esforç serà poc per a garantir la continuïtat d'una maestria creativa que mereix tot el nostre suport i consideració. Al llarg d'estos mesos, el col·lectiu faller ha demostrat una vegada més la seva capacitat d'adaptació i superació davant les adversitats. Una situació crítica que hem hagut d'aprendre a gestionar, tant des de les institucions com des de les comissions de falla. Moments també en què hem pogut prendre consciència que els reptes de futur que se li presenten a la Festa de les Falles no es poden desvincular dels reptes que tenim com a societat. Sobre això, permeteu-me que recorde unes paraules que fa 100 anys va escriure en una revista fallera un predecessor en l'alcaldia de la nostra ciutat. L'alcalde Ricard Samper deia: «Pensat i fet són el pols de l'activitat racional de l'home. Pensar bé les coses, madurar dins el nostre pensament la idea, medir ses conseqüències, forjar el temple de la inquebrantable resolució, fer-les després sense apressuraments i sense desmais, amb la perseverància dels pobles que complixen la seva missió en la vida. Avui, 100 anys després, és més important que mai continuar exercint la nostra responsabilitat col·lectiva i assumir els nostres compromisos amb tots els sectors creatius vinculats a la festa, amb el conjunt de la societat. Eixa responsabilitat és la que ens permetrà tornar a fer falles que han de ser una celebració de la festa, de la creació, de la cultura, però sobretot, ara més que mai, una celebració de la vida compartida. Moltes gràcies. Agradecemos la asistencia de todos ustedes a este acto y les deseamos buenas fallas 2021. Muchísimas gracias. Ahora vamos a proceder a realizar las fotos de grupo.